la seva autoritat, no? També penso que també és veritat, per seguretat, això fora. No agafo responsabilitat. No sé qui de vosaltres podia contestar una mica explicant la postura de Costas de cara al patrimoni. Crec que tots tres ho podríem contestar. Potser pots fer-ho tu, Rosario, però hi he parlat moltes vegades i et posa d'ara. Fa de mal fer, contesta. L'ordenació del litoral, que diuen, eh? Tenim una llei d'ordenació del litoral que diu que s'han de fer determinades coses i que altres coses no es poden fer. Però potser el senyor Costas, que comenteu, potser no és el servei de Costas d'aquí, potser estem parlant de Costas del Ministeri. I fa de mal fer criticar, eh? Bueno, hi ha coses que és el deslinde, el que és l'atermenament de la zona marítimo-terrestre. Hi ha una llei de Costas que diu que en aquesta zona marítimo-terrestre no es poden fer segons quines coses. I què és el que no es pot fer? Allò que es pugui fer en terra. És a dir, tu pots fer en la zona i en mar una sèrie de coses, però el que no puguis fer en un altre puesto. Per què? Pues perquè és una zona de tots, perquè és del domini públic. Llavors, emparant-se, diguéssim, amb aquest concepte de zona de domini públic, zona que és de tothom, doncs es prenen una sèrie de decisions. Clar, jo allò de la plaça de l'Ajuntament diria que no, perquè està per dins de les fites i per tant això no estaria afectat. No sé exactament, no sé si contesto la pregunta, no sé si l'Agustí vol ampliar-ho, perquè de fet és això, o sigui, tenim una llei de costes, tenim un atermenament, hi ha coses que no es poden fer en aquesta zona marítimo-terrestre i bueno, doncs és perquè és una zona d'interès general, és una zona del domini públic, és això. Ho apuntes perfectament i a més una altra cosa important és que tot el que hi ha d'aquesta línia, d'aquest deslinde, que és una línia que està marcada a qualsevol mapa de costes cap a la platja, tot el que hi ha allà, o poden ser concessions o poden ser coses privades. Si és privat, allò no t'ho trauran mai. El que passa és que no pots fer obres si no tens el bon permís d'ells. Però si són concessions, sabeu que l'última llei de costes doncs el que va fer és que les concessions aquestes d'augment tenen s'ha acabat. O sigui, i aquí a Vilassar tenim moltes coses fora de concessió, perquè és el gran problema que tenim. Per això crec que és una pregunta que dona per tot una altra reunió d'aquestes. Hola, bona tarda. Jo vaig fer un estudi conjunt sobre la subhasta cantada de Montgat. Vam documentar-la per l'IPEC, documentació amb l'Eliseu ja fa anys que ens coneixem. Hola. I això va sorgir a través d'un màster que vaig fer i una de les coses que jo proposava, perquè clar, et trobes amb que quan parles amb els pescadors, bàsicament tenen molts problemes de pagaments, tot és complicat, assegurances, les valijas, tot és molt difícil. I després, clar, fas propostes, jo ho feia des del punt de vista patrimonial, que és el que jo em dedico, i bueno, això va sortir que fessin, que declaressin la subhasta cantada de Montgat com a becil i tot plegat, vull dir que va anar bé. I sí que des del punt de vista patrimonial jo parlava de lo del pescaturisme, que a Itàlia ho fan bastant, i aquí ens trobàvem amb el problema de les assegurances, de fer pujar civils en les embarcacions. Això saps com està? És que no ho he aclarit mai, eh? Gràcies. Sí, el que comentava de turisme pesquer, turisme acuícola, pescaturisme. El pescaturisme és quan les persones s'embarquen a l'embarcació i surten a mar. Nosaltres vam ser la primera comunitat autònoma que va publicar un decret de pescaturisme en el 2012 i vam agafar doncs, una filosofia que va permetre que determinades embarcacions doncs, que els hi sortia a compte doncs, posar potser més armilles o més bastes o els mitjans baranes per la gent, etc., doncs, que poguessin fer. Però el problema jo crec que no ha estat la seguretat o les assegurances el que hagi caigut ara. Només tenim dues embarcacions a tota Catalunya que precisament són de la Barceloneta, són de la família Caparrós, el Nus i l'Hòstia són les dues úniques que estan autoritzades i és perquè el requeriment, bueno, el Ministeri va treure una nova
un real decreto, i la pesca en aigües exteriors és competència del Ministeri. Per tant, d'alguna manera doncs, va passar per sobre legalment de la nostra. I els requisits que posaven per poder embarcar eren uns requisits que feien molt difícil el compliment. Hi havia barques de Palamós que ho van intentar i no ho van poder fer. S'havia de tenir accessos per persones amb mobilitat reduïda, i això el que fa és que no els hi surti a compte, perquè per les poques vegades o cap vegada que hi hagi una persona que vulgui fer aquesta activitat, doncs han de tenir tot un sistema i mantenir-lo molt costós. Per tant, jo crec que el tema de que hagi hagut una davallada molt important és no només per les assegurances que és possible, és més que res per tota aquesta necessitat de complir amb una normativa bueno, més farragosa, més complicada.